l'anemia de l'estimitament armúcia i el que va fer és baixar l'era només per dir-nos això, a la gana que li agradava donar la cara. Donar la cara no és donar la cara només davant dels representants polítics del poble, sinó que també és donar-la davant de la població. I quina millor mostra de la població de Brera que la que estem aquí reunits davant de l'edifici on vostè està treballant. Per tant, si vol donar la cara, si és la bé, surti aquí, doni la cara, no li farem per res. Com diu el senyor Boi, no tenim pas una epidèmia, Brera. Per tant, sisplau, surti, doni la cara i parlarem com persones civilitzades, que és el que som. Ara bé,